Hola, molt bons amics de Valenciana Televisió. Un nou capítol més de lliçons per a distingir el valencià del català. Lliçons de llengua valenciana. Sabeu que estem passant per una època una miqueta difícil en la que tant el castellà, sobretot, i ara des de fa 35 anys el català, estan atemptant contra la llengua valenciana. Per quina raó? El castellà perquè realment s'està fent en tot. Els valencians cada volta parlem més poc en valencià, les grans ciutats parlen castellà pràcticament, i les ciutats que eren mitjanes, que encara que conservaven el valencià, a poc van disminuint els seus parlants en llengua valenciana, i cada volta n'hi ha manco personal, manco gent que parla en llengua valenciana. I el català perquè des de l'expansionisme català de 1906, en el que els catalans se varen propondre fer-se en València cultural, lingüísticament i políticament també, en este ordre, lingüísticament, culturalment, perquè de la llengua ve la cultura i de la cultura en acabant ve la política, doncs els valencians estem en un moment molt delicat. Per a salvar la llengua valenciana tenim que fer promoció de la llengua valenciana, de les paraules valencianes, i en aquest cas hem cregut oportú fer aquests capítols per a distingir el valencià del català, per a que el català no acabe absorbint a la llengua valenciana, al valencià. Sabeu que ja han fet 7 capítols i este és el capítol 8, el que fa 8, i anem a tractar 2 parauletes. Estem en estiu, estem en juliol, avui exactament estem a 26 de juliol del 2018, i anem a referir 2 parauletes més per a no fer-nos pesats, per a que tingueu poquet a poquet una concepció de lo que és valencià i de lo que és català, per a que puguem conservar i salvar la llengua valenciana. Anem a dir ja les 2 parauletes. Aquestes 2 parauletes són, en un principi, barco, i la segona paraula, espectàcul. Són 2 paraules que venen molt a lo que està passant en estos dies a nivell d'estiu, perquè sabeu que moltes persones disfruten els seus dies de vacacions en barcos, no moltes, però algunes sí, és que tenen poder adquisitiu, jo no soc d'eixos, però sí que n'hi ha algunes, i també n'hi ha barcos dedicats a la pesca, que estos són els humils pescadors que se dediquen a traure peix per a que nosaltres puguem comprar-lo, per a que nosaltres puguem tastar-lo i alimentar-nos en eixe peix que tanta proteïna nos dona conjuntament amb la carn i que tan bo està, sobretot en estiu. Bueno, doncs comencem. La paraula barco és correcta en valencià. És molt correcta, i perquè si li diguem barca a la barca, per què no hem de dir barco? Eixa és la pregunta, per què no hem de dir barco quan sempre hem dit barco i barca? Barco quan és gran, quan és una embarcació, ja ve embarcar, ja ve de barco. Com anem a substituir la paraula barco? Quan hem dit sempre és plenament correcte, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana la diu, i la reflecteix en el seu Diccionari General de la Llengua Valenciana, i és popular i correcta. Per què anem a substituir-la? Doncs els catalans, en aquest ànim de diferenciar-se del castellà, un ànim una miqueta irracional, s'han tret una paraula per a substituir barco, que és vaixell. Bueno, dir que vaixell és una classe de barco, una classe d'embarcació, però no és la paraula que deu de substituir a barco. Un vaixell és un barco determinat, veler, del segle que correspon, etc.,
i que els castellans diuen bajel, però la paraula barco és molt correcta, ja vos dic, de barca. Si no eliminem la paraula barca, com anem a eliminar la paraula barco? Embarcació, embarcar. La paraula barca està ahí plenament i barco està plenament reconegut. Alguns dirien, bueno, si ho volem valencianitzar podríem dir barc, però és que ningú ha dit barc, sempre hem dit barco. I perquè una paraula acabe en no té res que veure que sigui un castellanisme. Per tant, la paraula correcta és barco per a una embarcació més o manco gran i barca per a una embarcació més o manco menuda de 1, 2 o 3 passatgers com a mínim o 4 com a màxim. I el barco és l'embarcació més gran que pot carregar cotxes, que pot carregar mercaderies, que pot carregar molts passatgers. D'acord? Incorrecte, vaixell. Vaixell és una classe de barco, però no és el barco. I per a la paraula barco sempre hem de dir barco. I vaixell no és correcte per a substituir barco. Recordeu, vaixell és una classe de barco. I la segona paraula, que també té que veure en aquest estiu. Esta paraula és espectàcul. Sabeu que n'hi ha molts espectacles musicals en l'estiu, molts festivals musicals als que els nostres jovens acudeixen. Puix. Resulta que en valencià espectàcul està molt correctament dit. Torne a dir, en el diccionari general de la llengua valenciana està perfectament reflectida la paraula espectàcul, que ve directament del llatí. No és ningú castellanisme que perquè en castellà diguen espectàculo, nosaltres diguem espectàcul. No, senyor. Lo que succeeix és que els catalans han fet una espècie de involució o una espècie de canvi en la llengua i a l'espectacle li diuen espectacle. No senyor, no és correcte en valencià espectacle, no s'ha dit en tota la història de la llengua valenciana i no ho tenim que dir. Això és un catalanisme, és una paraula catalana. No sabem ben cert si els catalans l'han incorporat a la seva llengua per mig del francès, però el que sí que és ben cert és que no és valenciana. Nosaltres hem de dir espectàcul, que està molt ben dit. Moltes paraules que acaben en la mateixa terminació com artícul també està molt ben dit, no és article, com vehícul està perfectament dit i reflectit en el diccionari general de la llengua valenciana. Vehícul, artícul, són correctes i les que hem de dir i seguir dient. I no vehicle i no article. Però en aquest cas, aquestes paraules ja les tractarem un altre dia. Avui parlem de espectàcul. Paraula correcta. Que no se vos fique un complex de dir espectàcul que l'heu dit tota la vida i no el canvieu per espectacle, perquè el correcte és espectàcul. I recordem, barco i no vaixell. Vaixell només per a quan parlem d'este barco determinat veler del segle X que feia unes funcions determinades i que els castellans diuen bajel. D'acord? Bueno, res més, amics, és un nou capítol, el que fa 8, l'octau dels capítols per a distingir el valencià del català. Josep Lluís Ferri per a Valenciana Televisió, que seguiu passant un molt bon estiu.